La Biblioteca Rector Gabriel Ferrater del Campus Nord us dona la benvinguda al nou curs acadèmic. Les biblioteques de la UPC formen part d'una xarxa de 12 biblioteques situades en diferents campus i centres de la província de Barcelona. Com les biblioteques comparteixen serveis i col·leccions, el ser estudiant de la UPC pots fer ús de totes les biblioteques. La Biblioteca Rector Gabriel Ferrater està situada al Campus Nord, donant suport a l'Escola de Telecomunicacions, l'Escola de Camins, Canals i Ports i la Facultat d'Informàtica. A la biblioteca hi trobaràs equipament i espais adaptats per diferents usos. Per poder fer ús dels serveis bibliotecaris necessitaràs descarregar-lo al mòbil des de l'app UPC. A més, des de l'app podeu consultar els horaris de les biblioteques i la resta dels serveis universitaris. Al nostre web trobaràs tots els serveis, novetats, horaris d'obertura, recursos digitals i col·leccions que disposa cada biblioteca. Si necessites accés per consultar llibres, títols de revista o qualsevol altre recurs en format electrònic subscrit per les biblioteques UPC, caldrà tenir el botó eBib a la barra de favorits del teu navegador. Segueix les instruccions d'instal·lació des del nostre web. Durant els teus estudis, els docents et recomanaran bibliografia especialitzada de cada assignatura. Des de Bibliotècnica podràs consultar quins són aquests llibres, cercant per escola el nom del grau que estàs cursant i seleccionant l'assignatura et permetrà veure els llibres recomanats. Des d'upccommons.upc.edu podràs consultar exàmens d'altres anys i d'aquesta manera et podràs preparar molt millor aquella assignatura. És tan fàcil com seleccionar el teu grau i l'assignatura que estàs buscant. Per qualsevol consulta, us podeu posar en contacte amb nosaltres a info@biblioteques.upc.edu o, si preferiu, via xarxes socials, tenim Instagram, Biblioteca Ferrater, i Twitter, @bibliotecacn. A més, disposeu de Bibliotècnica, la biblioteca digital de la UPC.